Avui des del racó, Germanes, un conte de Nadal d'Imma Monzó. Quan arriba mitjans de novembre, la Rita ja comença a dormir malament pensant en el sopar de Nadal en família a la casa de la Vall. D'aquest any no passa que els explica el projecte d'alliberament per deixar d'organitzar aquesta trobada familiar que la neguiteja gairebé 2 mesos cada any. Però així com tothom es veu en cor d'expressar durant el sopar els projectes per l'any que ve, sobretot l'omnipresent cunyat, ella cada cop fracassa i el que va començar com una excepció esdevé un costum, una tradició inamovible. I aquest any la trobada familiar farà un gir quan al moment de posar l'olla per fer l'escudella al foc, aquell moment de confidència amb la germana, esdevé un fet que presagia el canvi. Desapareix la pilota del caldo de la nevera. Un llibre en una edició molt acurada, amb il·lustracions d'Ignasi Font, una petita joia literària que m'ha fet riure fins a plorar, i on, encara que no ho sembli, tots els personatges que hi surten són ficció. La resta és pura coincidència. Fins aviat.